Al món hi ha més de 45 milions de persones en situació de desplaçament forçat. Prop de la meitat són nens i nenes. Personas que buscan protección en Europa fugen de persecución. Odil temor de patrulles. Ja sigui per motius ètnics, per sol fet de ser dona, Per pertànyer a un determinat grup social. Per motius ideològics, La nacionalitat. Religiosas. per la seva orientació sexual i identitat de gènere. Després de llargs viatges, es troben amb unes fronteres europees tancades i militaritzades. amb obstacles per accedir al procediment d'asil i fins i tot amb el racisme i la xenofòbia. La Comissió Catalana d'Ajuda i Refugiats té una visió: eliminar la vulneració dels drets humans. I afavorir els processos d'inclusió de les persones refugiades i immigrants a Catalunya. El nostre equip jurídic informa, assessora i tramita les sol·licituds d'asil i defensa els drets de les persones refugiades davant dels tribunals i l'administració. Gestionem pisos d'acollida temporal. Comptem amb programes socials per a les persones amb majors dificultats econòmiques. Treballem per adequar els seus coneixements, formacions i experiència professional a les necessitats del mercat laboral. Col·labora amb la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat i participa en els processos de transformació social a fi d'aconseguir un món més just.